I en aquesta setmana, ahir vam presentar un llibre i avui ve en Martí Ferrer a presentar-nos un altre llibre. Sí? I jo presento tot aquest acte. Sí? Ves que no ens empatxem en tantes presentacions. Vosaltres sabeu quin és el centre d'interès d'aquest any? Els animals. Els animals, el bestiari musical. Exacte. Doncs avui no seré jo qui us desvetlli la relació d'aquest llibre, que té per títol Un barret de cançons, amb el nostre centre d'interès. Però us asseguro que n'hi ha. Jo crec que cal que tingueu els ulls ben oberts, per descobrir aquest lligam entre el centre d'interès i el llibre que ens presenta avui en Martí, i no només els ulls, les orelles.